Bon dia, benvinguts, benvingudes a aquesta xerrada d'orientació en temps de confinament. Jo sóc Noelia, sóc una de les orientadores de l'IES Maestrat i bé, aquesta xerrada s'anomena Què fer després de primer de batxillerat i va dirigida a vosaltres, l'alumnat de primer de batxillerat. Jo sempre dic, l'orientació té tres parts fonamentals. La primera d'elles és l'autoconeixement, saber com sóc, quina és la meva personalitat, els meus interessos, els meus gustos, les meves aptituds, els meus valors, què m'agrada, què no m'agrada. I és molt important conèixer a un mateix, no? Perquè és com si si ara us ensenyara un mapa i us diguera arriba a aquell punt, si no és veritat que si no sé on estic no sabré a on vull arribar, doncs amb l'orientació és igual, si no sé com sóc difícilment arribaré allà on vull arribar. Doncs bé, si cliquem aquesta paraula d'aquí, anirem a un qüestionari d'autoconeixement. Hi ha més, hi ha molts. Al Departament d'Orientació tenim linkats algun PDF que ens ofereix diferents qüestionaris. Aquest al final mostrarà dues gràfiques segons els entorns professionals més adequats a com sóc jo. Una altra de les parts fonamentals de l'orientació és conèixer l'entorn, quines possibilitats m'ofereix l'entorn. I després la presa de decisions, prendre la decisió més adequada a això que estem parlant, a com sóc jo i què m'ofereix el meu entorn. Doncs allà anem. En primer lloc, el que us ensenyaré serà un vídeo d'una xica que té diverses càpsules universitàries, preuniversitàries, en què resol moltes qüestions que els estudiants, que els joves teniu de cara a accedir a cicles, a la universitat, a quin grau estudiaré, i bé, ara veurem aquest vídeo.
Molt bé, doncs això, em sembla molt interessant el que diu aquesta xica. Sobretot quedar-vos en la idea de que podeu accedir al grau que vulgueu, independentment del batxillerat que hàgiu fet. El que sí que haurem de mirar seran les ponderacions. Ja sabeu que hi ha matèries que ponderen 0,2 o 0,1. Això, aquestes coses de les ponderacions, les notes de tall, l'accés a la universitat, ho tenim gravat en un altre vídeo que us recomano que escolteu també, que està al web del Departament d'Orientació de l'Institut i també al YouTube, al canal de YouTube de l'Institut. A més, també m'ha semblat molt interessant allò que no us preocupeu per fer alguna cosa que tinga més eixida. No, centreu-vos en allò que us agrada i després l'eixida ja la trobarem. Ja anirem acoplant-nos a les ofertes de l'entorn i inclús nosaltres també crear les nostres pròpies, els emprenedors, no? Crear els nostres propis treballs inclús. Doncs bé, ara passe a explicar una mica el sistema educatiu com un viatge que estem fent, un recorregut, no? Com aquesta línia de metro, però que és molt llarga. Ja hem passat per l'educació infantil, l'educació primària, l'educació secundària, tenim el títol de graduat en ESO i ara estem aquí, en primer de batxillerat. Quines opcions tenim ara? Doncs bé, podem anar a un cicle de grau mitjà, després fer un cicle de grau superior i accedir a la universitat. Una altra opció que tenim és directament anar a fer la prova d'accés a un cicle de grau superior si tenim més de 19 anys. Val? Fer la prova d'accés per a majors de 19 anys. I l'altra, que serà la que feu la majoria de vosaltres, és passar de primer de batxillerat a segon de batxillerat i després fer la EBAU per a accedir a la universitat. Ara ens centrarem en allò que ens ocupa ara, no? En aquest moment, que hem de fer el full de matrícula que ens han donat el nostre tutor i la nostra tutora. Mireu, aquí a la pàgina web del centre, en secretaria matrícula, trobeu els diferents fulls de matrícula. Vosaltres esteu a segon de batxillerat. Jo els tinc oberts aquí baix, per tant, els obriré aquí. I anem a prestar atenció a aquests fulls. En segon de batxillerat, modalitat d'Humanitats i Ciències Socials. Haureu d'omplir aquestes dades personals, després teniu un bloc d'assignatures obligatòries que tots cursareu per fer segon de batxillerat i després haureu de triar entre anglès i francès com a primera llengua estrangera. A banda, teniu dos itineraris de modalitat. L'itinerari d'Humanitats, que obligatòriament si tria aquest itinerari faré llatí 2, i l'itinerari de Ciències Socials, que si tria aquest itinerari, obligatòriament faré matemàtiques aplicades a les ciències socials. Després, imagineu que jo tria l'itinerari d'Humanitats i faré obligatòriament llatí 2. Aquestes se'n cursaran dues. Hauré de numerar-les per l'ordre de preferència. Jo primer volguera fer grec, després història de l'art, després geografia i per últim economia de l'empresa. Ara passem a mirar les matèries optatives. Veieu que hi ha moltes, però el fet que hi hagi moltes no vol dir que al centre es cursen totes elles, perquè no hi ha suficient professorat. Per tant, hem d'indicar també numerar-les per ordre de preferència i se'n cursarà una. Jo, per exemple, primer vull fer psicologia, després ciències de la terra, tecno, segona llengua estrangera, després faria fonaments, després anàlisi, val? I les hauria d'anar numerant. El mateix farem amb el full de matrícula de batxillerat de ciències. En aquest cas,
tenim un bloc d'assignatures obligatòries, haurem de triar entre anglès o francès com a primera llengua estrangera. Per què dic com a primera llengua estrangera i poso èmfasis aquí? Perquè després, quan ens presentem a la PAU, si jo faig primera llengua estrangera, imagineu-vos, a la fase obligatòria de la selectivitat podria fer francès? No, no podria. Per tant, aquella que escolliu com a primera llengua serà la que s'examineu en la fase obligatòria de la EBAU. Important, sí? Encara que ja he dit que tot això de les notes de tall i les ponderacions està explicat en un altre vídeo que us recomane que accediu. Aleshores, aquí matèries, bloc de matèries opcionals, el mateix, haureu d'enumerar-les per ordre de preferència i també se'n cursaran 2. Per últim, les matèries optatives. Les optatives, el vostre tutor i la vostra tutora us han donat aquest full en què està molt detalladament explicat per als professors en què consisteix les matèries optatives. A més, algunes matèries tenen un vídeo promocional per tal que s'animeu a cursar-la. Anem a veure'ls. Aquesta és per si s'animeu a fer aquesta optativa. I ara anem a veure l'altre vídeo de dibuix tècnic 2 per veure si s'animeu a cursar-la. Molt bé. També vos anime a que pregunteu als alumnes de l'any passat que ja han cursat aquestes matèries, al professorat inclús perquè us oriente i si teniu alguna pregunta més concreta, que per descomptat podeu preguntar al professorat i a l'alumnat. Aquí teniu el calendari d'admissió i matriculació per matricular-vos a segon de batxillerat. I això seria tot. Moltes gràcies per l'atenció i si teniu qualsevol pregunta no dubteu en preguntar-nos que estarem encantades de contestar els vostres dubtes i molts ànims, estudieu molt que això ja ho teniu fet. Una abraçada.